Qui vetlla per la seguretat d'aquell qui vetlla per la nostra? És la pregunta que es fan cada dia aquestes quatre dones. Són parelles de guàrdies civils. No volen dramatitzar, diuen, però que la seva situació es fa insostenible. Exigeixen que la professió dels seus homes, igual que la dels policies nacionals, es consideri professió de risc, tal com ja ho és la de policia local autonòmic. També demanen més mesures de protecció. Que tinguin els mitjans necessaris per autoprotecció, i després també que tinguin pues, els mitjans físics i legals, sobretot. Claro, jurídico y legal para sus actuaciones, que en lugares donde haya más delincuencia sean considerados, bueno, lugar de especial singularidad. Denuncien que un element tan bàsic com és un guardapit antibales no està a l'abast de tots els agents i que en molts casos se'ls compren ells. També alguns vehicles o barques són precaris, diuen. Asseguren que aquí podria passar el que va succeir a Barbate. Molt precaris, moltíssim, i claro que podria passar. Sí, no tenim narcotràfic, gràcies a Déu, però tenim altres embarcacions que arriben i que ja te puc assegurar, i ho sé de molt bona tinta, de que creixen de mitjans per poder fer la seva feina com l'han de fer. Esto no viene de hace dos meses de lo de Barbate, esto viene de hace mucho atrás y ha gobernado todos los políticos de todos los colores y de todas las maneras. Y a nosotros realmente lo que queremos es que los solucionen. Recorden que la desprotecció augmenta durant l'estiu en la gran activitat per mort de l'afluència de turistes. A les illes són ja 130 els familiars que formen part de la plataforma, que té ja més de 3.000 membres a tot l'estat. Demanen a la ciutadania que signi el manifest reivindicatiu.